anuncien augment de temperatures fins a deixar-nos a les portes d'un fort climàtic de difícil resistència. Una realitat anunciada des de fa anys, però que hem fet cas omís al que ens informaven els medioambientalistes, els ecologistes i els responsables dels serveis de meteorologia. Pugen les temperatures climàtiques i també el grau d'escalfor política en què vivim al País Valencià, on el president encarregat fa 195 dies que roman assegut al cadiral gran de la Generalitat sense demanar-li l'acta al parroquià del Ventorro i sense fer cap moviment per donar a entendre que s'ha de donar la paraula al veïnat. Pugen les temperatures, totes les temperatures.